Ahir vam obrir el nou CAP de Castell Platja d'Aro. L'antic era un centre que ja feia temps que havia quedat obsolet i per fi doncs, tenim un CAP en condicions per atendre la població de Platja d'Aro doncs, en les millors condicions possibles. Aquí al CAP Castell Platja d'Aro atenem a la gent del municipi, tant de Castell com de Platja d'Aro. Són uns 10.000 habitants, també hi ha el consultori local, el que és Castell pròpiament dit, i després també tenem tota la població que pugui venir doncs, a passar el cap de setmana des de Girona, gent que té segones residències, molta gent de la zona de Barcelona i després turistes varis que poden venir doncs, d'Europa i arreu. Sí, passem d'uns 10.000 habitants empadronats a la zona a una població que podria oscil·lar entre els 70.000, 90.000, de gent que ve aquí doncs, a passar les seves vacances. El nou centre disposa d'una zona de consultes per adults i després una altra zona que és la consulta de pediatria. Després hi ha consultes també polivalents que utilitzem doncs, per les extraccions, per fer les espirometries, les PIOs, que també fem el que és la mesura de la pressió intraocular. I després també tenim una zona d'urgències on hi ha doncs, el box per atendre la gent doncs, més crítica, que necessita una atenció més emergent, i la zona doncs, per atendre les urgències més convencionals. Hi ha una sala de cirurgia menor que no hi havia a l'altre centre, i que això és un benefici per la gent de Platja d'Aro perquè implica que no s'hauran de desplaçar a Sant Feliu per fer aquestes petites intervencions de superfície que fem a l'àrea.